Les reserves són al telèfon automàtic 806-477-039 o per SMS al 25000 posant la paraula tota majúscules, robot, espai 076, que és el codi de la promoció, espai el codi de la botiga on el voleu anar a recollir, que ho trobareu a la cartilla. Són les botigues de la cadena VIP i simplement heu de dir quina és la que us va millor per anar-ho a recollir i quan feu la trucada o la reserva ja es quedaran amb el vostre telèfon mòbil i us avisaran per quan podeu passar per allí a recollir el superrobot aspirador. A mi em fa molta gràcia quan dius robot aspirador intel·ligent. Intel·ligent. Ei, a veure. És que ho és, és que ho és. Nosaltres el deixem programat a primera hora del matí i a la nit quan tornem està tot net. Si ell veu que li falta menjar, que té gana, que li falta la bateria, doncs se'n va a recarregar-se tot solet, no cal acompanyar-lo ni res, ell fa la seva vida, és totalment independent, per això dic que és intel·ligent, que si I veu una cadira... No més faltaria, tu, que t'agafés el camí i marxés. Ah, és que... Que és la del veí o la veïna. Ui, malament, ja malament, vols portaria... Malament. No, no, és bon, és bon no, no, nen, de és casa bon no marxa. No, molt sempre a casa. Es va movent per dins, però de casa no marxa. Pues les reserves del 7 al 18 de juny. El 7 és avui, fins al 18 de juny. Que tal, aquest matí, la gent està animada? Molt bé, sí, sí. El que passa és que la central de reserves no la tenim aquí, però sí, tenim notícia de que hi ha molta gent que està interessada i que està fent la reserva. Molt bé, és un bon regal d'estiu. Sí, per guanyar una mica de temps. Per estar tranquils aquest estiu, per a no haver de passar-nos el dia escombrant. Mira, mira, mira com funciona. Mira, aquí el tenim. El robot aspirador intel·ligent. L'hem agafat així a mig, ara està... Tan intel·ligent que s'ho està pensant. Sí, diu, espera, ara voleu que ho faci? Doncs ara no ho faré, ho faré quan jo vulgui, no com vosaltres vulgueu. Per cert, es pot programar, ho podem deixar... Cap problema, té tres programes intel·ligents, el programa per matí i per la nit, pues, està tot net. M'han preguntat que si està a punt de quedar-se sense bateria i s'ha quedat a l'altra punta de la casa, torna al seu lloc o l'haurem d'anar a buscar? No, a veure, la intenció és que no l'haguem d'anar a buscar mai, que si ell veu que li queda poca estona de bateria, que ja se'n vagi a la base de recàrrega i es carregui perquè no li passi això, perquè no estigui a l'altra punta de casa i es quedi sense menjar, sense bateria. Que listo és, no? Molt, molt, és que és intel·ligent, jo t'ho deia. Mira, aquí ja veiem com està funcionant. I si troba obstacles, bueno, passa per sota els llits, passa per sota, per damunt dels catifes, pel parquet, per les rajoles, si troba taules, aquí, aquesta és la base de recàrrega, si troba taules, cadires, doncs també ho evita. Si hi ha una escala no es llença al buit, també l'evita. Sí. No es suïcida. Quan anem a casa ens podem trobar el robot intel·ligent trencat. No. I ell veu les escales, les detecta i diu, quedo per avall, enrere. Se'n va cap enrere i vull dir que ho té tot controlat, vamos. Llàstima que no vingui Reis ara aviat, perquè seria una de les coses per demanar per Reis, no? Bueno, però la pots agafar i guardar-te-la, no? Bueno, jo no aguantaria tant. Això que t'ha de donar, home, el tindrem a casa, diu, sí, intel·ligent, sí, però tonta no, ja que pagar, que treballi. Per cert, el preu, no ho hem dit. 199, perdó, 199 euros, que està molt bé, perquè el preu de mercat són 400 euros, o sigui que l'estalvi és, vamos, no considerable, molt considerable. Molt bé, perfecte, doncs felicitats per haver aconseguit aquest preu tan assequible per a tota la gent. Per a tota la gent del diari, de la tele i de la ràdio, tots la comunitat Cercle. Però no la gent que treballem, sinó la gent que ens està veient, sí, que ens està escoltant, però la gent que diu solament per nosaltres. No, per tothom que ens veu. Per cert, els subscriptors tenen algun avantatge? No han d'omplir la cartilla, però sí que han de fer la reserva. Han d'aconseguir aquesta cartilla, apuntar el seu número de subscriptor a l'espai que trobaran en blanc i no cal que retallin els cupons, sinó que simplement fan la reserva i anant allà a la tenda ja tindran l'aspirador. Perfecte, i una vegada que el tenim a casa... A disfrutar-lo, disfrutar, sí. Un bon gelat al sofà i que faci la feina, tu. Tinc una altra promoció, escolta, però només us l'apunto. És que estic treballadora, treballadora, sí, clar. Sí. Energia, doncs venga. No. Sí. Llavors, aquest cap de setmana, sabeu que comença el Mundial de Futbol, eh que sí? El dia 11 de juny, el divendres. Uh-huh. I sabem que molta gent es reunirà amb família, amb els amics, a casa, i què millor que per fer passar la set i per estar amb família i amb amics
que prendràs una bona cervesa, veritat. Llavors el que tenim doncs és aquest dispensador de cervesa per 99,90 €, que la veritat és que també el descompte és molt alt, perquè el preu de mercat són 170, i l'únic que han de fer, doncs bueno, ja ho acabaré d'explicar la setmana vinent, perquè si donem més telèfons ja ens liarem tot, però que sàpigui tothom que per aconseguir-lo el diumenge que ve sortirà la cartilla, i a partir d'aquí ja us explicaré pues, també com s'han de fer les reserves. No, i és esteu que us en sortiu, eh? Ah, sí? Jo també vull dir més coses. Doncs digues, filla, no quedes res a dintre, eh? No pots que... Jo m'he quedat una coseta també, però ràpid. Que és compatible amb tot tipus de barril, sobretot, i amb tot tipus de marques, perquè hi ha dispensadors de cervesa que dius, ostres, és que només he de comprar aquell barril perquè només és compatible amb aquell. Aquest no. Aquest és un problema, o sigui, aquest ja ens ho estalviem. Exacte, ja està. Ja no queda res més. Saps com va això també molt bé? Quan, a part de fer una festeta o una reunió familiar, si marxes de vacances... Ah, també, al càmping, no? Exacte. Bueno, o l'apartament, on vulgui. Te l'endús i ja està. I d'aquesta manera, doncs, sempre tens sí. la cervesa... Subministrament assegurat. Sí, sí. I ara que ve la calor, una cervesa va de lujo. Jo tinc un problema, m'adormo, tu. Ah, sí? No puc, sóc sí? incapaç de prendre'm una sencera. No m'agraden gaire, tampoc, però bueno. Però mira, que bé que ho fas, escolta, com és aquest de màrqueting. Marta. Doncs jo, com ja us ho vaig explicar la setmana passada, el tema de la foguera de Sant Joan, sí. que us preguntem a veure què tiraríeu a la foguera de Sant Joan, i entre els que ens digueu el que vosaltres tiraríeu, hem rebut, jo em pensava que rebríem moltes crisis, molts noms de polítics i moltes coses, i el que ens està dient la gent és que llençaria els apunts. Els apunts del col·legi... Bueno, és que també sí. fan nosa els apunts. Quina estan ja en selectivitat dels joves, també, sí, aquesta setmana? Sí, sí, la gent vol cremar, es nota que ja és el juny, estem cansats d'estudiar tot l'any i la gent ja vol cremar-ho tot. Però no llenceu els apunts abans d'assegurar-vos que hagueu aprovat. Sí, que no tingueu que repassar. Perquè no tinguem un disgust un consell, després allà recollint els regressants. Almenys espereu-vos a saber les notes. Una vegada que ja tingueu les qualificacions a les mans, llavors feu el que vulgueu. Exacte. Però primer... El sac ben lligat. Sí. I després ja els cremarem. Jo cada any ho deia, això. Aquest any llençaré les matemàtiques. I després se feia cosa. Sí, i després no. Ah, mira, mira que bé que ho he fet aquí, m'ha semblat. Perquè si algun dia ho he de recuperar. I sí. comences a tindre acumulat papers i papers. I quan ens mires? Mai més. Mai de la vida. Mai més. Noies. Doncs deixa'm dir només que entre els guanyadors sortegem una estada a l'hotel Poldo de la Guingueta. Per passar la nit de Sant Joan, per veure les falles d'Isil. I ha de ser aquella nit. Ha de ser aquella nit perquè les falles es fan aquella nit i és la nit màgica de Sant Joan. I teniu l'allotjament, l'esmorzar i el dinar del dia després. Escolta, perfecte, no? Sí, que millor no us ho podem posar perquè passeu una nit màgica. La setmana que ve més i millor. Oh, i tant. D'acord, noies? Que vagi molt bé. Igualment. Nosaltres el que fem és una pausa i parlarem, continuarem en femení, en aquest cas amb la regidora de la regidoria de polítiques d'igualtat de l'Ajuntament de Lleida i amb la seva tècnica. Fins ara mateix.